Aquest encara. No va posar, no. Veus? Ara el peu ja s'entra. Perquè si no, el peu quedaria aixecat. Si no se'l fa bé, quedaria aixecat de 6. Veus? Ara queda pla. Bé, això... No hi ha que canviar la pata de puest. Si la fas per l'esquerra no pots posar la dreta. Ara vigila amunt. Si vols que vigila una mica en avall, de dar mitja volta i ja queda recte. Ja està. Un. I així tot. Hem d'anar fent tots així. Però vol pintar avui, ja no. Sí. Aquestes aigües poden pintar i els que porten aquí també perquè ja estan fets fa amb un buit dos dies.